Tant la Marissa com jo som unes persones que des de ben petits estem mamant aquesta ditxosa malaltia amb certs molt estimats, per exemple el meu pare, que el vaig perdre en 9 anys. Llavors això ens dona molta motivació. El que passa que la Marissa ja porta 33 anys, diguem, també amb un parell de càncers. Ara m'ha tocat a mi, també porto ja un parell, fa un any. Llavors, això et motiva. Per què et motiva? Perquè han tingut la malaltia o perquè d'això? No, et motiva perquè des que ho estem fent, que jo de petit ja postulava amb les guardioles, estàs veient que la investigació tira molt endavant gràcies a les ajudes que arriben, perquè ja sabem que l'Estat hauria de portar molt més diners, però no arriben. Això és el que ens motiva. Quan nosaltres parlem, per exemple, amb els metges, i mira, per sort o desgràcia, el metge que m'ha tocat, el vam estar ajudant amb un estudi que va fer del càncer de pròstata, que és el que em va tocar a mi primer, i és un estudi que està avançant molt. Llavors això és el que ens motiva a tirar endavant. I el que més ens motiva és com veus el poble, com veus la gent, que realment quan fem alguna cosa ens recolza. I amb totes les activitats que estem fent, sempre tenim aquests recolz, no? I això ens tira endavant, i molta il·lusió, i més de 3 anys i mig parats, és com començar fresquet, no?, en certa manera. Ja tenim programat, tenim aquest el dissabte, i ja tenim programat pel novembre el country, i tenim el sopar, que serà pel novembre, que està bastant embastat, encara no, i ens motiva, estem motivats i il·lusionats.